Sembla tornar a engrescar-se amb el bàsquet. Des de la grada arriben bones sensacions per un equip que molts creuen que podria portar alguna alegria a aquesta temporada. Bé, el Sant Josep és ara el meu club i tinguem l'equip que tinguem serà el millor, i siguem a l'ACB o siguem a l'EF. Havent agafat el bloc del Vic, tenim un equip consolidat ja des de bon inici i amb dos grans fitxatges com han sigut Ebrai i en Debró, jo crec que podem fer una bona temporada. És un projecte molt més encertat que el que es va haver de fer, per exemple, l'any passat. Jo diria que es va perdre un any, no? El que passa que per circumstàncies no devia poder ser, però és això. Esperem que funcioni, vagi bé i la gent s'animi. Sí, la veritat és que sí, perquè després de l'any passat, que bueno, de totes maneres també va il·lusionar, però aquest any pujant de categoria i tot, també amb més ganes. Jo crec que s'ha d'aspirar tot. Vull dir, venim de l'any passat, que va ser una mica de plus, però jo crec que aquest any hem de ser ambiciosos i aspirar tot el que puguem. Tot depèn del 5 que vingui i què ens pot aportar. Sí, no, sempre que anem a mons és positiu, no? El que passa que el que havíem tingut, poder-ho aconseguir, això no sé quan serà. Però, bueno, de moment ja és un començament. Hombre, molt maco perquè Girona es mereix tindre un equip professional i penso que ha de tornar a l'ACB, que mai havia de descendre d'allà. Més coses al